Hola, em dic Lorena, pertanyo a la colla castellera Salats de Súria i avui, aprofitant que tenim aquí la Fira Mediterrània i els castellers del Poble Sec, venim a veure el castelloscopi, que és un tema molt interessant, s'assembla, i ja us explicarem una mica com funciona això i el que hem vist. Hola, soc el Guillem, soc tècnic del Teatre Principal de Valls. Vaig estar com a 14 o 15 anys tocant la gralla amb la colla Vells Cegats de Valls i ara us presentaré el castelloscopi. Hola, com veieu ara anem a entrar a veure què tenim aquí de sorprenent i a veure què ens poden ensenyar. Ui, quantes coses! Què és això? Mireu, aquí el que estem veient és una mica un esquema de com són les pinyes, que a mi m'anirà genial, perquè la veritat és que no entenc res de res quan em fico a dintre. Si m'aneu seguint, això és el vestíbul del teatre, avui tenim aquí una exposició de dones castelleres i ara veureu on aquesta gent tan amables han muntat el castelloscopi. Hi ha gent de públic encara. Això és el teatre principal, petitonet, del 1850, un primer o segon més antic de Catalunya en funcionament, i aquí teniu el castelloscopi que han muntat aquesta gent. Què ets, Ciar? Què et sembla? Què estàs veient aquí? Hola. Què estàs veient tu? Mira, què és això tan xuli? Les gafas. ¿Dónde están? Que és molt interessant. Jo com a graller només he vist sempre la visió des de fora, però veure les visions des de dins és una cosa que trobo molt interessant i que la gent hauria de conèixer més. Què? T'ha semblat interessant, això? Molt xulo, mira, cada un diu el que és. Veus? Aquí el cap de colla. I aquí t'explica una mica el que fa el cap de colla dintre d'un castell. Vine, a veure si trobem una enxaneta o una cotxadora. Això està molt xulo, Mira, les grosses, veus? Ara surt en petitó. No sé què més dir-vos, que l'aneu a veure, que és més fàcil.